Sí que és possible tenir un impacte social i econòmic alhora. Justament és el que busquen les empreses socials, que treballen per tenir un impacte social i a la vegada amb gestió econòmica dels seus recursos òptima i de manera sostenible. Les empreses socials tenen un element important, que és el com fan la seva activitat. I aquest com està basat en principis i valors socials que porten a que siguin empreses amb un nivell de compromís important en relació a la qualitat, en relació a la qualitat també del treball i el treball amb les persones i amb la transformació social. Les empreses socials comparteixen elements amb les ONGs o poden tenir punts de similitud. Les formes jurídiques que prenen unes i altres a vegades són les mateixes. A més, en termes de valors socials, també les ONGs fan treball basat en valors propers als valors cooperatius i a la gestió de l'empresa social. I en tot cas, on tenim la diferència més gran o més rellevant als efectes de la pregunta és en relació al treball. Les ONGs es basen de manera important en el treball voluntari, en la participació de forma voluntària de persones implicades en la seva causa i en les seves finalitats, i l'empresa social basa el desenvolupament de les seves activitats en la creació de llocs de treball i intenta que siguin el més estable i dignes possibles, i molt puntualment pot haver-hi participació de treball voluntari, però és un factor molt puntual.